entenc, no ho entenc. Sempre he estat al teu costat. No t'he fallat mai. No diu res, Et busco i no et trobo. On ets? Sort que va arribar la llum. Pujarem dalt del cim amb el cor alegre. Baixarem a les valls quan es faci fos. Conxita Català, l'alter ego de la pallassa Gisela Puntí a Ara sí, un viatge sideral cap a la llibertat emocional d'una dona a qui li trontollen les estructures socials i ha d'agafar el bou per les banyes per poder sobreviure a tanta agitació. Dirigida per Pep Vila, tota sola, en un monòleg de prop d'una hora, Conxita Català desgrana, amb un sentit de l'humor molt peculiar i vestida de diumenge, tots els detalls que l'han dut a la situació límit en què es troba. El teu silenci ho diu tot. Jesús, ja no puc més. No desvetllarem més detalls, però us animem a anar al Teatre Neu de Barcelona, on la Català s'instal·la tots els dijous del mes d'octubre i arriba després d'haver fet gira per diferents poblacions catalanes. Avala la crítica i el públic. No li busqueu el nas vermell. Gaudiu-la tal com és.